Durant el darrer any, el Centre de Promoció Social Francesc Palau ha atès a més de 1.400 persones, entre les quals més d'un miler han estat dones. A més, gairebé tres quartes parts han estat persones migrades. Per aquest motiu, aquesta entitat social té una sensibilitat especial vers aquests dos col·lectius. El centre l'any passat vam atendre 1.400, més de 1.400 persones, i podem dir que més del 70% són dones. Per tant, és un pes important. I gairebé el 70% també de les persones que atenem són persones migrades. També el centre té la missió d'acollir i crear espais de relació per rebre i donar ajuda. Segons l'entitat, aquest és un àmbit on les dones lideren, així que el centre ha creat diferents espais per elles, sobretot vinculats al projecte de les cures. Tenim diversos espais. El Cafè de les Cures és precisament un espai on les cuidadores, sí que és veritat que són les cuidadores que es dediquen professionalment a cuidar a la nostra gent dependent, als seus domicilis, són dones que estan en una extrema vulnerabilitat en molts casos, on entre totes buscar eines per autocuidar-se. Però també tenim l'espai terapèutic. Aquest espai terapèutic és precisament per a aquelles dones, aquelles persones que estan passant per un moment delicat. El tema també de la salut mental s'ha de cuidar molt. Així doncs, les dones tenen un paper important en el Centre de Promoció Social Francesc Palau i són majoria en molts dels seus tallers, a través dels quals pretén incidir sobretot en l'alfabetització d'aquest col·lectiu. I fomentem també molt l'envelliment actiu, molt important. Fomentar aquest empoderament de les dones més en edat adulta i dones d'edat més gran que no han tingut en molts casos oportunitats d'estudiar, de formar-se, d'apropar-se a la cultura. I nosaltres a través de tallers com l'Activa la Ment, tallers com el Club de Lectura, Viatjant amb l'Art, el que pretenem és precisament apropar la cultura a aquestes dones. A més, el centre ha destacat que cada vegada més les dones es van sumant a formacions que fins ara no demandaven tant. Celebrem que àmbits que majoritàriament són d'homes, es van incorporant també les dones. I després, per exemple, en l'àmbit de les TIC, de les noves tecnologies, el punt Òmnia, la veritat és que aquí guanyen les dones. I això ho celebrem molt, perquè realment que les dones tinguin aquest empoderament dominant les TIC, això dona una autonomia de cara a la feina, per exemple, però també de cara a la gestió diària de la casa, o quan han de fer tràmits o gestions, perquè després elles són també les que transmeten aquests coneixements i poden ajudar els seus fills i demés. Per una altra banda, aquesta entitat està molt arrelada a l'economia social i solidària. En aquest sentit, ha creat tres iniciatives liderades per dones. Volem fer camí, de crear camins dintre de l'economia social. Per això una mica hem impulsat el projecte del Lidl del Prat, que són dones, elles tenen el seu propi taller de confecció. I també tenim un altre projecte, que és el de Fènix, que és Diversitat Fènix, que el que fem és elaborar productes a partir de residu tèxtil. També està el Recurs Solidari. És un projecte molt maco, des de fa molts anys, on dones del centre, dones voluntàries, alumnes, que saben confeccionar, saben cosir, sobretot, s'han dedicat. En definitiva, el Centre de Promoció Social Francesc Palau centra la seva activitat en la promoció social de les persones més vulnerables. Per això mateix, les eines que ofereix per assolir aquest objectiu són sobretot la formació, la capacitació, l'acompanyament i l'orientació.